Per què ha escollit aquest espai? Primera, perquè visc molt a prop. Segona, perquè treballo a La Salle. I tercera, perquè és un lloc emblemàtic de la ciutat. D'acord? Quin és el seu eslògan i per què l'ha escollit? Som aquí per vosaltres. Som aquí per la ciutat de Mollerussa, pels ciutadans que la conformen, per la gent. En definitiva, estem al servei de la gent. Per què volem estar al servei de la gent? Perquè és necessari. La política avui en dia no s'entén si no estàs al servei de. Precisament perquè volem estar al servei, per això som aquí. Respon breument. Què destacaria del seu programa? Què destacaria? La frescura, els temes que tractem, la il·lusió que hi posem en tractar-los i les ganes que tenim de que això canviï. Per què? Perquè després d'un període llarg de governança, per molt que alguns polítics vulguin assimilar-nos al que està governant fins ara, no tenim res a veure. Som transversals i tenim moltíssimes persones que potser no són afins ni al partit que represento, que és Junts. D'acord? Però, malgrat això, volem treballar amb il·lusió per la ciutat. Per tant, quina és la millora més urgent de la ciutat? Per exemple, la neteja. Per exemple, l'arranjament de la ciutat. La ciutat està profundament deteriorada. D'acord? Llavors, no es tracta de fer inversions els últims 4 mesos abans de les eleccions. No es tracta el fet de plantar arbres els últims 4 mesos abans de les eleccions. No es tracta de parlar de poda els últims 4 mesos abans de les eleccions. Es tracta de portar un programa electoral per fer factible durant 4 anys de governança totes aquestes coses. Vull dir, l'arbre és necessari podar-lo. Això t'ho diu qualsevol especialista, i aquí Mollerussa encara més, perquè s'ha creat un hàbitat d'ocells impressionant. Em podria dir dues que creu que s'hagin fet malament? No sóc jo qui ho he d'avaluar, això. Em sap molt greu dir-t'ho així, però penso que és la ciutadania la que t'ha d'avaluar el que no s'ha fet bé. Com també dir-te que hi ha coses que sí que s'han fet bé. Enumeri dues actuacions que creu que s'hagin fet bé els darrers 4 anys. Per exemple, la gestió de la pandèmia. Jo crec que va ser un moment molt difícil i crec que es va gestionar de la millor manera que es va saber i poder. La llista més votada hauria de governar? Sí, indubtablement. Aquí, en qualsevol lloc. Per què? Perquè és la majoria del ciutadà que recolza aquella candidatura o aquella llista. I aquest ha de fer els pactes que cregui que ha de fer. En cas de ser necessari, amb qui pactaria per poder governar? Això m'ho has de preguntar el dia 29. Avui encara penso que puc tenir majoria i que puc governar sol. Avui, el dia 29, ja no t'ho podré assegurar. T'hauré de dir amb qui pactaria o, si més no, amb qui parlaria. D'acord? Sí que tinc claríssim que amb el feixisme no hi pactaré ni hi governaré. Feixisme em refereixo a Vox, concretament. Quin seria un bon resultat per vostè i el seu partit el pròxim 28 de maig? Mira, un bon resultat jo crec que seria uns 6-7 regidors. Un mal resultat seria un regidor. Però tot i així, tenint-ne un, seria un bon resultat. Per què? Perquè no tenim representació política a la ciutat de Mollerussa. Per tant, serà aquell eslògan que surt a totes les nits electorals. Jo també he guanyat. D'acord? I no és així. Val? Jo crec que si la gent posa les llistes a davant, sobretot els indecisos, que ja des d'ara i des d'aquí animo que votin i animo que surtin el dia 28 i manifestin la seva opció, si posem les llistes així, la meva és la més novedosa, la més transversal, bé, la meva i la de la CUP, les altres, és continuïtat del mateix. Què oferim? Continuïtat al mateix. Per tant, si tots estem d'acord que cal un canvi, aquest canvi, jo demano que la gent el faci efectiu. Ja està.
i també demano amb tota la humilitat del món que em deixin demostrar-los que també puc governar i ho puc fer bé. Acabi les frases. La situació actual de Mollerussa és... complicada. La Mollerussa del futur ha de ser... de transformació energètica, de transformació amb tecnologia. Aquesta ha de ser la nostra Mollerussa, la Mollerussa del futur. Deixem la part política de banda i ens centrem en la personal. Per què ha escollit aquesta cançó? He escollit La vida és bella. Per què? Perquè és una banda sonora original que em diu i em remet a la pel·lícula. D'acord? I per què la pel·lícula? Pues perquè, malgrat tot, sempre hi ha un motiu d'esperança. Però escolto també molt El Llac. Per mi és un gran, gran cantautor en el qual m'inspiro i canto alguna vegada, d'acord? Quin llibre no pot faltar a la seva biblioteca? La Bíblia, indubtablement. Si s'hagués de definir a través d'una pel·lícula, quina seria i per què? La vida és bella, d'acord? Per l'argument que té. El pare, malgrat totes les desgràcies del món, sempre té un punt de llum. I aquest punt de llum li transmet al fill. Tots sabeu com acaba, eh? I si algú no ho sap, no ho revelaré jo, d'acord? Però acaba bastant malament la pel·lícula i malgrat acabar malament, el pare encara està allà dins tancat, transmet al seu fill aquell moment d'entusiasme i d'il·lusió. Una virtut? La tenacitat, el treball, la constància. Un defecte? Un defecte meu, potser serien els altres que l'haurien de dir, però bueno. Un defecte meu és que les coses me les passo jo. No les traspuo. Perquè penso que si a mi em transmeten un problema és perquè el tinc jo, no per transmetre'l als altres. Què valora d'una persona? La sinceritat i la transparència. Cosa que políticament ens falta molt. Moltíssim. Espero que d'aquí un temps no em puguin dir tu vas dir la transparència i tu també has deixat de ser-ho. Perquè això sí que ho demano a les persones, eh? Que, sobretot aquelles que em coneixen. Li dic molt a la meva dona, li dic a la meva filla, a la meva sogra, els hi dic moltíssimes vegades. Si veieu que canvio, digueu-m'ho, sisplau. Perquè vull ser el Raül que coneixeu. Aquest que està amb la gent, aquest que riu, aquest que fa broma, aquest que abraça, aquest que acompanya. Aquest és el polític que necessitem, no el que tenim. Què no suporta d'una persona? La mentida. Cosa que també políticament abunda bastant. Per què va decidir presentar-se com a alcaldable de Mollerussa? Bueno, va ser molt una casualitat, d'acord? Jo no tenia pas intenció de presentar-me com a alcaldable. Senzillament, durant temps de pandèmia, es va decidir la formació del comitè local, perquè en diem així, és un òrgan de partit, des de Junts, i vam decidir trobar-nos una sèrie de gent que estàvem afiliades al partit. Jo no m'havia afiliat mai abans, políticament, per tant, m'afilio amb aquest partit de nova creació, malgrat molta gent vulgui fer entendre i fer veure que és la postconvergència. Hi ha molta gent convergent, però no és la postconvergència, almenys no és el meu cas. D'acord? Per tant, hi ha molta transversalitat. M'afilio en aquest partit, creem el comitè local a Mollerussa i davant d'aquest fet sorgim. Hi ha una sèrie de passos fins que es busca un candidat. Jo tampoc encara no em postulo, ni dic mai, ni tinc cap intenció de sortir-hi, però bueno, després d'una situació interna una mica complicada, doncs es va decidir que jo era la millor opció. Ho vaig agrair, vaig dir que sí, m'ho vaig pensar molt, d'acord? El primer dia que m'ho van proposar no vaig dir res, ni a la meva dona, el segon dia sí, i el tercer ho vaig preguntar a la meva sogra, perquè són les dues persones, amb una nena petita, que han de gestionar una mica el dia a dia, d'acord? Per tant, em
elles els hi agraeixo ja des d'aquí que hagin dit que sí. Moltes gràcies per participar al programa i molta sort en els comicis. Gràcies a vosaltres. Espero que em torneu a entrevistar ja com a alcalde de Mollerussa. Gràcies. I a la gent demanar-los que votin, que el dia 28 sobretot votin. L'opció que vulguin, si és la meva millor, però que votin. Gràcies a tots.